L'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet ha posat en marxa un nou projecte de deixalleria mòbil en col·laboració amb la Fundació Tallers, que treballa per a la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat intel·lectual i trastorns mentals. El nou projecte de sensibilització ambiental està finançat per l'Agència Catalana de Residus de la Generalitat i és un punt d'informació i alhora de recollida per a la gestió correcta dels residus, dinamitzat per agents cívics ambientals dels plans d'ocupació municipals. Quina és la finalitat que es persegueix darrere d'aquest projecte? Doncs millorar la sensibilització dels nostres ciutadans i de les nostres ciutadanes a l'hora de fer el tractament d'aquest tipus de residus. Que això també beneficia, més enllà de millorar la qualitat ambiental a la nostra ciutat, també beneficia clarament a la millora de la imatge que la nostra ciutat dona. El nou projecte complementa la xarxa de deixalleries ja existent a Santa Coloma, la deixalleria mòbil que cada divendres presta servei a diferents punts de la ciutat, els punts verds de Can Calvet i el Raval i la deixalleria central de la carretera de la Roca. El vehicle recorrerà els barris amb diferents parades durant la setmana.